Sóc en Roger de Krasznai. Diguéssim que em dedico més o menys a la ceràmica I a l'escultura. I som a la Galeria Paradigmes del barri de Gràcia de Barcelona. Em dedico ara a produir la col·lecció Arms and Crafts, que és la primera col·lecció principal amb la que vaig començar, que és una sèrie de peces que tant són, poden ser utilitàries o com a decoració, I són tant gerros, bols, tasses, etc., que porten bracets de nina o peus de nina enganxats. Durant unes vacances a Portugal, jo encara treballava en un despatx d'arquitectura tècnica I en una platja vaig trobar un bracet de nina que sortia de la sorra. I li vaig fer una foto, em va fer gràcia, el vaig estirar, me'l vaig guardar com a petit tresor. El tenia pel taller perquè ja aleshores ja feia algunes coses d'escultura I això, I em va passar pel cap doncs, provar d'enganxar-lo amb un gerro que havia fet. I aleshores, a partir d'aleshores, em va semblar com molt natural anar enganxant bracets a tot el que em passava per davant, no? I així la col·lecció, diguéssim, ha anat creixent a poc a poc. Jo sempre he pensat que els meus avis són pagès, diguéssim. Jo soc de Badalona I tant els materns com els paterns eren pagesos. Però a mi m'agrada pensar que d'alguna manera sempre el tema aquest de la terra I d'embrutar-te I de jugar pel camp I tot això sempre hi ha estat present, no? I aleshores, tot I que a la universitat vaig estudiar arquitectura tècnica, sempre he tingut aquest interès una mica per el material I les textures I tot això. L'inici del procés és fer una peça que pot ser tan feta al torn, no? Amb la imatge aquella típica de tornejar un gerro o un bol o alguna cosa així, per tenir un original, val? Que seria sense els braços I les cames, tindríem el bol I prou. Aleshores, d'aquest bol, jo em faig un motllo amb guix per poder-ne treure diferents còpies. També tinc els motllos dels bracets, els motllos de les cames. Quan tinc totes les còpies fetes per separat I en el mateix grau d'humitat, diguéssim, fent servir el mateix fang que faig servir per treure les còpies, el faig servir com a cola per enganxar els bracets en posició. I sempre tots els braços I totes les cames s'enganxen un a un. Aleshores, quan ho tens enganxat, això s'asseca, es posa al forn, es cou, es treu, s'esmalta. Això és un esmalt transparent, vull dir que el color no li dona l'esmalt, sinó que és el propi color del fang, que ja és blanc, el que li dona el color. Sé que és algo que o t'agrada o no t'agrada gens, diguéssim, no? Perquè hi ha gent que em diu, hòstia, això em fa una mica de por, no? Però ja em sembla bé que hi hagi gent per tot. I en canvi n'hi ha d'altres que els sembla molt catxondo. Per provar a veure si funcionava o no, vaig fer una fira aquí a Barcelona, a un Nadal, amb la intenció aquesta de veure la reacció de la gent, no? I en general em va semblar que a la gent li semblava catxondo. No hi ha cap missatge profund que vulgui transmetre a la gent, no? Simplement que si els hi agrada i els fa somriure, doncs simplement això, que apreciïn que és una cosa que està feta amb paciència I amb carinyo, a mà, I ja està.